Hola, bon dia a tots i a totes. Fem una altra intervenció per donar-nos compte de les últimes notícies que tenim sobre el tema de les infeccions de Covid aquí al nostre poble. Que, com sabeu, aquests dies passats ha tingut un creixement molt ràpid i la veritat és que ens havia preocupat molt i hem aplicat una sèrie de mesures al poble a fi i efecte d'aconseguir controlar, en aquest cas, aquest brot tan important. Sí que vull fer saber que la Selva manté la bona tendència sense nous contagis des d'aquest cap de setmana. En aquest moment portaríem ja 4 dies amb avui que no tenim cap nova alta d'infecció, tot i que continuem amb un nivell màxim d'alerta, vull dir, pel tema del Covid, perquè els casos que es van detectar encara són actius. Fins la setmana que ve, vull dir, en principi la gent començarà a tindre les altes. Per tant, després de 2 setmanes molt complexes per culpa d'aquests nous casos de Covid, la Selva es manté amb un total de 29 positius, que reflecteixen la tendència de la malaltia està estabilitzada al municipi, donat que no s'ha detectat cap nou cas de malaltia en els darrers 4 dies. Actualment, 24 dels 29 positius corresponen als tests dels PCR realitzats fa més de 10 dies, mentre que els altres 5 casos es van detectar aquesta setmana passada. Aquestes xifres mantenen en la nostra àrea bàsica de salut, amb la taxa d'incidència de la Covid prou alta des de l'inici de la pandèmia, tot i que la tendència de millora en referència a la resta de la regió sanitària es manté. El fet que les xifres dels malalts i malaltes siguin encara molt elevades i que la possibilitat de rebrot també es mantingui molt alta ens obliga a mantenir la màxima alerta possible i a no relaxar-nos en cap de les mesures preventives davant d'aquesta pandèmia. Això és important, especialment de cara a la pròxima setmana, amb l'inici del curs escolar i la tornada dels nostres nens i nenes als centres educatius. Hem de ser més prudents i més estrictes que mai en el compliment de les mesures d'higiene i d'autoprotecció davant la Covid-19. Recordeu sempre, mascareta, mantingueu les distàncies de seguretat i eviteu les aglomeracions de més de 10 persones que, junt amb el rentat sovint de mans, fan que estem autoprotegits, però també ens protegim a la resta de les persones que tenen contacte amb nosaltres. Des de l'Ajuntament de la Selva, aquesta setmana es manté la campanya de conscienciació ciutadana en col·laboració amb voluntaris de la Creu Roja i també, com vaig anunciar a l'última intervenció, ha començat a patrullar pel municipi agents dels Mossos d'Esquadra, junt amb els nostres vigilants, per tal de realitzar un millor control de les normes de prevenció i lluita contra la Covid-19 en els espais públics. La situació actual requereix més que mai, torno a repetir, ser responsables i conscients que ens hi juguem molt més que la salut de tots. Per tant, cuidem-nos, la nostra prevenció pot salvar vides i segur que si continuem així d'aquesta manera ens en sortirem tots i ens en sortirem tots bé.